Amb les eleccions de diumenge, l'Ajuntament ha de retirar les estelades d'edificis oficials i espais públics. Aquesta ordre de la Junta Electoral de Zona afecta l'Ajuntament, ja que aquest és un dels tres col·legis electorals del municipi durant els comicis al govern espanyol. Es treu i l'Ajuntament queda, doncs, com tots els col·legis electorals, sense cap mena de simbologia i sense cap mena també, doncs, de cartelleria electoral, o que sigui a l'Ajuntament i al seu voltant, en tant que és col·legi. Però que quedi clar, l'Ajuntament és independentista, el govern és independentista, hi ha l'estelada de l'Ajuntament, però aquest dia l'Ajuntament no és un ajuntament, sinó que és un col·legi electoral i, per tant, doncs, ha de quedar, doncs, com tots els col·legis, lliures de simbologia i de cartelleria electoral. La sanció en cas d'incomplir-se l'ordre és de 600 euros. Les estelades tornaran a col·locar-se dilluns a les 9 del matí.